es venguin aquí ara mateix. Ha arribat l'hora de la veritat. La veritat? La veritat de què? Senyor policia, què li passa? No entenc res. Com que no entenen res? Però que no veuen el que han fet? Sí, ens ho hem passat superbé, oi que sí? Que vostès no estan contents. Contents nosaltres? De veritat, creu que podem estar contents? Aquesta escola està tot disbarat, tots i totes esbojarrats, malpentinats, despistats... Té tota la raó. Sí, ha estat horrorós. Ha estat horrorós, terrible i espantós. Horrorós? Però sí ha estat preciós. Ens ho hem passat genial. Hem rigut, hem jugat, ens hem disfressat i tots junts hem ballat. Hem fet bromes, acudits i ens hem divertit. Sí, però d'una cosa important ens hem oblidat. Ningú ha estudiat. I ningú ha treballat. Són dies de gresca. S'ha acabat. Prou de tonteries. Jo, que sóc l'autoritat, els acuso de trencar la convivència d'aquesta escola. Anem a reflexionar sobre les seves condemnes. Els considerem culpables i seran expulsats de l'escola. Però com a darrer dret, els nens i nenes de 5è llegiran el seu testament. El rei i la reina Carnestoltes, que són amics dels pocasoltes, ens han informat de que de vosaltres s'han d'acomiadar. Tenim moltes ganes de plorar, perquè de vosaltres ens hem d'acomiadar. Però no patiu, no us amoïneu, com bon any tindreu. L'any vinent tornarem i molts somriures repartirem. Us hem preparat un testament que ara llegirem. Pels nens i nenes de P3, un viatge amb animalets. Pels nens i nenes de P4, una disfressa de pirata. Pels nens i nenes de P5, un viatge a Pequín. Pels nens i nenes de primer, un vaixell de mariner. Pels nens i nenes de segon, un autògraf del De Jong. Pels nens i nenes de tercer, coneix el Dembélé. Pels nens i nenes de quart, una obra d'art. Pels nens i nenes de 5è, festa i gresca durant un any sencer. Pels nens i nenes de 6è, un viatge a l'estranger. I no us penseu que ja he acabat, que dels mestres no ens hem oblidat. Per la Montera P3, un ball pel Corte Inglés. Per l'Eva, un viatge a Anglaterra. Per la Roser, un viatge amb creuer.
Per l'Alícia, un viatge a Galícia. Per l'Helena, un massatge a l'esquena. Per la Montse Gallego, una estàtua de Lego. Per la Marta Díaz, sense treballar 14 dies. Per la Laia de tercer, un xampú i un neceser. Per la Susana de quart, un pentinat esboixarrat. Per la Clàudia de quart, el joc de Fortnite millorat. Per la Marina, una disfressa de mandarina. Per la Marta Ponte, un viatge a Londres. Per la Marta Colillas, un viatge per Setilles. Per la Lourdes, que sempre té gana, li tocarà una banana. Per la Laura Camins, un viatge amb animals marins. Per la Marta Verdiell, un abric de pell. Per la Núria Bax, una moto i un casc. Per la Marta Infantil, un viatge amb el Nil. A la secretària Mercè la convidem a un cafè. Per en David, un viatge a Madrid. Per la Marta Prats, molts viatges inesperats. Avui és dimecres de Cendra, el carnaval ja s'ha acabat i la Quaresma ha començat.